Han passat un parell de setmanes des que els Reis d'Orient ens van dur els regals i us he de confessar que ja n'hi ha algun que descansa al fons d'un calaix, i és que els Reis tenen tota la bona intenció del món, però és molt difícil encertar-la sempre. Per sort, ara podem desfer-nos de tot allò que vulguem i, a canvi, aconseguir-ne uns aurets. Fa uns anys enrere, la gent deia, ui, segona mà, no? I era com impensable, ui, un producte utilitzat. La segona mà ja no és l'últim recurs. Per a molts s'ha convertit en la primera opció. S'ha guanyat un bon lloc com a nova manera de consum intel·ligent, i entre els productes més venuts i més comprats hi ha els dispositius electrònics. I això ha fet variar el tipus de clients. Un producte, sobretot tecnologia, si no el fas servir, el millor és vendre'l, perquè si tens guardat amb el calaix, aquí no et fa res i cada vegada val menys aquest producte. Tens al calaix diners, perquè això són diners, llavors si no ho has de fer servir, ven-lo perquè ho aprofiti alguna altra persona i que pugui estalviar-se aquests diners del que val algú nou i potser no pots. El preu el marca la botiga i va en funció de l'estat del producte. L'únic requisit indispensable és que el dispositiu funcioni. En el boom del mercat de la segona mà hi ha tingut molt a veure internet i sobretot les aplicacions. Lluny de veure-ho com una amenaça, els comerços també n'han sabut treure profit. És un camp on també pots trobar productes que volem nosaltres. Per tant, també nosaltres també podem buscar aquests productes en aquestes plataformes i aconseguir que vinguin aquí. Que sí que ens emportem menys marge, però belluguem més unitats del que volem. Segona mà ja no vol dir relíquies tecnològiques. A botigues com aquesta estan al dia en models i dispositius. S'hi poden veure, per exemple, els últims mòbils de Samsung, rellotges intel·ligents i el nou iPad Pro. Algunes de les principals novetats d'aquest any. Dispositius gairebé nous i a un preu més econòmic. Garantir la procedència dels productes que compren és el gran escull d'aquest tipus de botigues. Per això, cada dia estan en contacte amb els Mossos d'Esquadra perquè tot es faci dins la legalitat.